ja només sortia i deia hola, ja amb aquell nas, aquella pinta i la manera de mirar, i de, ja la gent reia, no? Era una senyora poc habitual, era alta, desgarbada, no lleig exactament, però amb la cara difícil. No? Podríem dir que era una dona tot terreny, però amb l'humor, que és el més difícil de fer, era bonica. La seva sensualitat. És que ella es movia molt bé. Ella no era pas una dona guapa, però no era tan lletja com ella anava de lletja. La reina de l'acudit, no treballat, sinó de l'acudit improvisat. Clar, t'apareixia un tot terreny allà, amb aquella veu, amb aquella potència, exagerant els seus trets, la seva lletjó. Perquè és que t'està tocant, diríem. És que és la pell, és pell amb pell. És que no hi ha engany, no? L'escenari sempre amb mi, si veuen coses gruixudes. I diuen, noi, quina nit! Si jo tinc que ser algú dintre del teatre, ho seguiré. Ara, per ser una més, no. Per ser una més, més val que em quedi a casa i faci de modista i de sombrerera. Possiblement la meva primera referència de la Mari Sampere és de petita a casa, escoltar comentaris d'aquelles companyies que hi havia de vodevils, picants, i parlar del pare de la Mari i parlar de la Mari, d'aquell fenomen de personatge que era la Mari. Els records que tinc de quan era petit era un país en blanc i negre. No tinc memòria en color. I l'única cosa que m'agradava, o entre altres coses que m'agradaven, era veure les pel·lícules de la Mari Sampere, perquè sempre em feia riure molt. Que dormiu bé. Adéu. Adéu, tieta. Arribaré molt tard, segur. Ai, pobra senyora, que se'n va amb tot el culet a l'aire. Encara que potser he quedat amb ells per la nit i arribaré massa d'hora. Bé, si val, mentre arribi, tant se val on vagis. Recordo quan tombava els LPs a Catalunya Ràdio i veia lletres escrites per al seu pare. I em fixava en el que deien i com tenien gràcia. I llavors crec que ella i tot les cantava. Pels noctàmbuls és un cel, el barri del Paral·lel, del Bataclan al Sevilla, del Molino a l'Arnau, ja se senten les campanes de l'Iglésia de Sant Pau. Jo anava, quan tenia 15 o 16 anys, de clar, saps, allò de, per aplaudir. Tu anaves amb un varillo del Paral·lelo, i agafaves uns tíquets que portaven una pela i podies anar a veure pues, les coses que feien a l'Apolo, al Molino, al Talia. Una vegada vaig anar i vaig descobrir a la Mari Sampere i llavors em va agradar, o sigui, era una tia molt divertida, molt clar, el físico que tenia amb la nàpia aquella i tal, era una cosa molt divertida, més, tenia gràcia. Jo la vaig descobrir de pantaló curt perquè anava als teatres del Paral·lel amb el meu pare, que era molt aficionat al teatre, i vaig descobrir la Mari a les revistes que feien sobretot el Teatre Còmico, que ja no existeix. I recordo que els meus pares la van anar a veure, els meus pares que eren castellanoparlants, però hi van anar perquè els agradava molt la Mari Sampere, específicament. I els meus pares van tornar a veure-la i em van parlar tant que jo era petitó i vaig dir, jo la puc veure? I el meu pare va dir que sí, i va tornar a comprar entrades i la vaig veure en directe, no? Tu presència me enajena, tu mirada me fascina y tu aliento... Ay, ladrón. Jo em remunto quan jo era nena, no hi havia ni televisió. I a casa, a més, la televisió va arribar molt tard. Era escoltar, era potser veure alguna imatge, no sé si en alguna revista, no ho recordo, però en sabia del personatge. Més tard sí que ja la vaig veure en cinema o en televisió. Fumando espero al hombre que yo quiero tras los cristales y alegres ventanales. Y mientras fumo, mi vida no consumo, porque mirando el humo me suelo adormecer. I quan jo entrava amb les meves amigues en un ball, com pots suposar, ni em miraven els nois, ni em miraven. Yeah. Però al cap d'una estona tots estaven al costat meu, perquè els altres... La Mari era una artista de dalt a baix. Tot i que a ella li agradava dir que tenia una casa de barrets. Però era una casa de barrets de debò. I és que Mari Sampere era modista abans de ser actriu. De fet, va passar de modista a actriu de moda per una urgència. El seu pare, en Josep Sampere, era un actor i productor teatral d'èxit, al Paral·lel dels anys 30. La Mari era la modista de la companyia.
Una nit que feien una versió musical de Don Juan Tenorio, l'actriu principal no es va presentar. I qui la va substituir? Doncs la Mari, que se sabia el paper de memòria. Va sortir a l'escenari amb el vestit de l'actriu principal, que li venia molt petit, i els espectadors no van poder parar de riure. Un èxit absolut. La modista acabava d'embastar una carrera artística que seria llarga i exitosa. Teatre, cinema, televisió, ràdio, circ... Aquesta dona va tocar tots els pals. L'espectacle era la seva vida, però la seva vida també era un espectacle. Va conèixer en Francesc Pigrau, amb qui s'acabaria casant, mentre ella explicava acudits al tramvia. I van tenir fills, però ni la maternitat li va fer afluixar el ritme de feina. De fet, els nens anaven al teatre per poder veure-la de tant en tant. El 1976 va fer una de les seves actuacions més recordades. Va tornar a interpretar el Don Juan Tenorio en una adaptació còmica dirigida per Ventura Pons. L'acompanyava en el repartiment un altre crac de l'humor, el Joan Capri. La Mari va deixar de fer teatre als 71 anys, però va seguir fent col·laboracions al cinema i a la tele. Potser la més coneguda és aquesta, de l'any 1987, el programa No passa res de la Trinca. Si del huerto me quieres echar, tira la piedra, tira la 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 la. L'Enric Major era un bon amic personal i company d'escenari de la Mari. M'ha citat a casa seva per parlar-me de la que podríem anomenar com a la Mari Nacional de Catalunya. Escolta'm una cosa, digue-me-la. Em pensava que anava a casa teva. Sí, de moment estic rellogat aquí. Aquí? Llavors ho aprofitem. Què et sembla si anem cap dins? No, sí, anem amb molt vist. Passi. Vinga, moltes gràcies. Endavant. És que entre tu, que ets un tòtem del teatre català, i la casa gran del teatre català, a mi em surt aquesta vena ja de... Veus? Ja m'he amagat. Mira, to be or not to be... No, no, això ho has de fer bé, eh? Què vols dir? És que jo no... Sacalo! No! Sacalo! Va. Sí, jo, això deu ser molt... Tu vas fer amb tu. Sí, però no ho vaig fer en anglès. Ara jo vull que m'expliquis com era o com no era la Mare Sant Pere. Doncs tenim per rato, eh? Bueno, que era una dona llarga. I agafen el bracet. Sortia al carrer de casa seva i sortia la Mari Sant Pere. Sí. No sortia una senyora que anava a comprar. I tu la vas acabar coneixent? Sí, bastant, perquè era molt oberta, la Mari. No hi havia fronteres. No era allò que després era d'una manera no, a casa i després no, quan no, sortia no. A l'escenari. En un moment determinat, quan va passar l'accident del seu marit, que es va suïcidar, doncs sí, sí en un moment, sí. Que, bueno, clar, com qualsevol persona, evidentment. Sí, però normalment passava alguns moments. Per exemple, a tot deia que sí, aquesta dona. Li deien, vols venir a tal lloc? No sé, però sí. I acabava anant, i li posaven un cotxe a la porta i acabava anant a tot arreu. Això provocava un cansament. Sí. Doncs quins moments de baixons hi havia? Doncs ella aprofitava un moment entre una cosa i l'altra, la veies asseguda, pum, dormia 10 minuts i apareixia com l'ou fènix. I tu vas treballar amb ella? Sí, vam fer una sèrie. De pare, de mare i fill? De mare i fill. Societat Limitada, es deia, no? Sí, sí. I ella... Això d'on surt? Això va sortir del Terenci Moix. Sí. Si el Terenci li proposa a la Mari, què et sembla si vaig a televisió i proposo això perquè feu de marit fill? Oh, que bé, molt bé. Però, ei, Terenci, que jo sé, perquè hi havia vist el Tartan dels Micos, hi havia vist totes aquestes coses, jo sé que tu apretes molt. Jo t'he de ser un humor fi. I el Terenci es va trobar una mica com limitat, va dir, que vols dir un humor fi? Sí, sí, aquestes grolleries que t'agraden a tu, a mi no m'agraden. I van pactar això. Després, la més grollera era ella. O sigui, que no deia el que estava escrit. No, anava més enllà. Anava més enllà. I era el divertit de la Mari. Per què era tan estimada, sent tan catalana? Perquè ella era molt catalana. Ella presumia de ser catalana, sí? I això també als madrilenys els agrada. Un dia vam sortir a berenar a Madrid. Tots dos érem llaminers i vam anar a menjar tortites. I al sortir a la castellana amb Colón, la gent va començar a dir, Mari Sant Pere, Mari Sant Pere, i es va bloquejar, es va col·lapsar.
la Mari saludant en allà, però jo estic segur que el rei d'Espanya, en el seu moment de més estimació popular, no hagués aconseguit el que va aconseguir aquella tarda la Mari. I tu quant temps vas coincidir amb ella a la vida? Uns quants anys. Amistat que a vegades era estar amb ella i el seu marit, era assistir a un vodevil cada dia. A veure. A veure. Oh, és el Pavlovski. Sí, és que sortia molta gent, aquesta sèrie. Era un vampir. I mira, pobre de mi, en allà... Aquell és tu? Aquest que anava per allà, sí. Fill meu, digue'm la veritat de ta mare. Si no t'ha mossegat, què heu fet tant temps allà dins? Neus. Oh. Va haver una vegada aquella anècdota tan famosa del Bobby... Deglané. Deglané. Bobby Deglané. El Bobby Deglané. A veure, explica'm. Tu ets tan jovenet, sí, que esclar. No jo no sé qui és Bobby Deglané. Bobby Deglané tenia un programa a la ràdio, que era molt famós. Sí. I aleshores li va dir a la catalana, a Mari Sampere, li va dir, els catalans parleu com gossos. Que fet dieu uau, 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 uau. I l'altre li va dir, sí, parlem com gossos, però la majoria dels gossos a Catalunya es diuen Bobby. Doncs això que t'acabo d'explicar, la Mari em va jurar i perjurar que això era mentida, que no havia passat mai. Algo nuevo y sorprendente. Una lavadora que no se suma a las demás. Lavadora Jalitán. Jalitán lava desde las prendas más delicadas sin estropearlas hasta los tejidos más resistentes. Y no rompe los botones. Está patentada, ¿eh? Más ventajas. Si hay poco que lavar, echamos poquita agua y arreglado. Además, si se equivoca una y aprieta el botón de la bomba, no hay que asustarse, porque no funcionará hasta que coloquemos el tubito de desagüe. Ustedes verán. Pero recuerden que Jalitán es distinta a las demás. Yo llevo muchos años trabajando y ahorrando. Para mí, lo mejor y lo que me deja más tranquila son los bonos del Banco Industrial de Cataluña. Por 100.000 pesetas te dan al año 12.500 de intereses, más 15.000 que te ahorras de impuestos, que es mucho. El secret de la Mari primera era que caia molt bé. És a dir, quan la Mari sortia i deia la primera frase, els hi caia molt bé la gent. Aleshores, era una senyora poc habitual, era alta, desgarbada, no lleig exactament, però amb la cara difícil, no, diguéssim. L'humor de la Mari Sampere per mi és valent, en aquest, des d'aquest punt de vista, de riure's d'un mateix, i sarcàstic. Jo crec que el sarcasme, la burla, eren trets que la podien definir molt bé, el sarcasme. Mira, tu i jo ens vam trobar una mica massa tard. No és tard? No, bueno, ara sí. Jo ara estic buscant una sogra catalana. Nen, entre tu i jo ara hi ha res. Com res? Jo sóc jove. Sobreviviríem a les revistes del corazón. Però t'imagines que ara tinguéssim un fill? Seria un miracle de la Mare de Déu de Lourdes. Jo crec que l'humor de la Mari era molt, molt blanc. En aquella època, potser a lo millor perquè no es podia fer més altres coses, perquè n'hi havia la censura, i l'únic que es podia fer una mica de picantí, de picantito, com ho feien al Molino, no? No reposis ni un moment, si remet no es força escona, la barreja surt més bona i el client deixes content. Remena, remena, nena. Podríem dir que era una dona tot terreny, però en l'humor, que és el més difícil de fer, era bonica. El doble llenguatge de la Mari és aquelles frases picants que no queden bé a tothom. Parlar de manera verda, com abans es deia, hi ha qui fa pena. Per això hi ha aquella frase que diuen que més val caure en gràcia que d'un cincapís. I això potser també li faria a la Mari. Ella tenia ja una gràcia nata. Tenia un talent que obria la boca i feia riure. I això ella ho sabia explotar i podia parlar amb doble sentit. No faria ningú, però tothom l'entenia. Como el otro día que vinieron cuatro señores, yo no tenía más que tres pupilas. Y claro, a uno le tuve que dejar una muñeca de estas de goma hinchable. Y a la mañana siguiente, cuando los amigos le preguntaron, ¿qué es la tuya? Uno decía, la mía estupenda, la mía fantástica, la mía sensacional. El pobre dijo, la mía estaba loca. En cuanto llegué, le di un mordisco aquí, hizo y salió por la ventana. Però el que feia ella a les actuacions era monòleg, sortia, posava acudits, no?, també. Era una barreja entre monologuista i explica acudits, no?, diguéssim. Jo crec que el teatre era el seu regne. I realment la passarel·la, els teatres de revista van, hi havia la passarel·la, allò que passava davant de l'orquestra, els actors saludaven el públic,
dialogaven una mica amb el públic. Això jo crec que era el que ella dominava més. Aquest me l'ha fet aquí, aquell me l'ha fet amb una amígdala. No és això, no és això. Les coses tenen que ser braç, aixeca't. Aixeca't que les coses no és així. La cosa és així. No diu una sola paraula que sigui una mica difícil, és molt planera, molt urbana, és Barcelona, 100%, i la gent l'entén a la primera. Em diu, avui m'he barallat, perquè em volia el Pere, precisament, que trobàvem el Pere, i el Pere havia de dir, no estic còmode. I dic, no, tu has de dir, no estic còmode, perquè ets un home, ella. Però vinc el lingüista, no, no, ha de dir, no estic còmode. Però com pot dir el Joan, no estic còmode, còmode, ha de dir, no estic còmode. Un humorista t'agrada? Perquè és que t'està tocant, diríem, és que és la pell, és pell en pell, és que no hi ha engany, no? Llavors, bé, doncs era la mare, però també era l'amiga, ho era tot. Feia un humor molt blanc que agradava molt. Agradava molt a les classes menestrales i a la classe mèdia, m'entens? O sigui, d'aquí catalana, que s'identificava amb ella com s'identificava amb el Kassen, que també era un altre d'aquella època, o amb el Joan Capri, que també era un altre de los favoritos. No m'ha agradat magnificar-me en política, perquè sóc apolítica totalment. Quan entren a mi, quan entren al teatre, no dic vostès de dretes, vostès d'esquerres, no, que entrin. Jo diria que el rei de l'humor català va ser el Joan Capri. I el Joan Capri amb la Sant Pere, que havien fet coses junts, inclús un Tenorio, evidentment, eren una parella que es compenetrava molt bé. El Capri tenia una vida personal i professional molt més turmentada. I ell, en canvi, jo crec que fora i dintre de l'escenari demostrava una alegria i una energia que els altres no tenien, no? Don Juan, Don Juan. L'humor del Mari Sambera jo penso que era un humor català. És aquell humor de riure tant del mort i del calvella. Però començant per tu, començant per ella. Fins i tot gambant d'una manera poc destra. Quan jo estic convençuda que era una dona que ballava la mar de bé, però esclar, ella s'havia de fer la petosa. Va fer una sèrie de televisió espanyola, que era Mare i fill, Societat limitada, amb l'Enric Major, que li treia tot el suc també al personatge. I amb les aparicions que convidava amb la Trinca, per exemple, doncs, realment estava com peix a l'aigua i ells estaven igual disfrutant-la amb ella. La Mari Sampere tenia un enorme poder des del físic. La seva potència física, quan sortia a un escenari, ja era, per se, ja era còmica. Hola, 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 hola! No vengas sola! Hola, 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 hola! Ven con mi amor! I la bo que té la Mari Sampere és que sortia amb un embalat qualsevol i deia, hola, guapos! I la gent es petava de riure. Alçada, 1,76 m, descalça i amb els peus nets. Talla de vestit, talla elefant. Roba interior, no uso poc. Penso que la Mari Sampere et capta l'atenció quan veus un personatge que ja ressalta dels altres, no? Destacava perquè omplia ja un espai. I després el seu discurs, la seva paraula, et captiva i et fa gràcia. Ella utilitzava aquella veu tan potent que tenia, però sobretot era un humor molt físic, no? T'impactava per com ella feia els gags, les màscares, i com se'n burlava tant dels seus trets. Per exemple, em recordo que un acudit que feia gairebé sempre, quan sortia, la gent li deia, guapa! I ella li deia, vés a Can Barraquer! Saps? Vull dir, entens? O sigui, jugava això a una mica. Però Montse, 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 Montse! Montse, Montse! Ui, ui, madre! Toca, toca, que no t'ho acabaràs tot! Quan es casa amb el Francisco P. Grau, no? Que està jove, està prima, alta, amb aquella cara especial, tenia una cosa extraordinària. Jo la trobava tremendament atractiva. I té tot l'atractiu de la intel·ligència d'un cos sinuós. És que, un moment, és que resulta que tenim unes concepcions de la bellesa massa estereotipades. I ella tenia una vibració. Compre meus desterrami. Que no vale más que un real. Cómpreme usted este ramito. Llévelo usted, señorita. La Mari tenia fama de lletja, però no ho era. És com si dius ara, la Rosy de Palma és lletja? No, és diferent.
té una bellesa diferent. Ara li diuen bellesa picasiana. I la Mari, segons com te la miraves, tenia un atractiu especial. Era una dona alta, desgarbada, amb uns trets personals una mica peculiars, però ella en treia molt profit d'això. Clar, t'apareixia un tot terreny allà, amb aquella veu, amb aquella potència, exagerant els seus trets, la seva lletjor, i això ja impactava, i era molt agosarat, era realment agosarat, no? Jo sóc coqueta, com a ma mare, i sóc molt bèstia, com el meu pare. Tenia una cosa que semblava molt espontània, però era producte de la reflexió que feia sobre els personatges. Els catalans de la Mari recorden el personatge. Recorden tota aquella història que hi havia al darrere, del pare, d'aquelles companyies artístiques tan difícils de mantenir i que realment el públic doncs, alimentava. Recorda aquell moviment de la Mari, d'aquesta manera de fer comicitat amb ella mateixa i explicar històries que ens agradava escoltar. Era molt teatral, molt. És a dir, jugava molt amb la reacció de l'espectador. I a mi m'agrada molt aquest tipus de còmic que utilitza també l'energia de l'espectador per créixer, ell també. Nena! Sí que va previnguda aquesta pandèmia. L'humor, la Mari Sempere, és un humor de sobreentesos i de sabia de llegir entre línies que tothom entenia perfectament el cos que es referia. Això, com dirien els castellans, no, perquè de vegades hi ha coses que sostienen los débiles y levantan los caídos. La Mari, com a actriu còmica, donava la sensació que sempre improvisava. Segurament no improvisava sempre. Però sempre donava la sensació que sortia a l'escenari sense cap text après i que ella, amb els seus companys de feina, els donava la rèplica que convenia més en aquell moment. Per tant, jo crec que era una mica la reina de l'acudit no treballat, sinó de l'acudit improvisat. Un sostén! Sí! De senyor o de senyora? Ai, no, perdona, no. Tenia una capacitat de transmetre i d'arribar a la gent ràpida i llesta com ningú, tant si actuava al teatre com si actuava al cinema, com si feia circo, etc. Una dona molt completa. La Mari feia de tot. Cantava, ballava, treballava al circ. Mirant la documentació, però, he trobat una foto que m'ha desconcertat. He decidit anar a veure la Núria Feliu per esbrinar què hi ha darrere d'aquesta foto. Oh, escolta'm, que ets la Núria. Sí. Soc l'Àngel, que em pots obrir? Amigues enfadades, speakers de boxa... Millor que m'ho expliqui la Núria. Passa, vine cap aquí, vine, veure, que tenia ganes de tocar-te. Jo tenia ganes de venir a casa teva, escolta'm. Oh, mira, em trec les ulleres i tot. Va, a veure. Sí que estàs fantàstica. Bé, sí. Sí que estàs jo penso bé. Que els 73 anys em proven. 73? Sí. Oh. Els dic perquè llueixo d'anys. Va haver-hi un moment que, clar, les dues famoses de Catalunya eres tu i la Mari Sempere. Ai, la Mari. Què? Ai, la Mari. Quantes hores fent mitja allà els bolos esperant a sortir. Perquè, és clar, ella tancava l'espectacle. I una miqueta abans sortia jo, per tant... Com que ens venien a buscar amb un autocar, orquestra, vedetes, doncs, esclar, et passaves hores i hores i hores allà a l'embalat. Però ella se n'enreia molt del seu físic. Ella era la primera. Era la primera. Home, a veure d'això vivia. Sí. Perquè no era bona cantant. No. Entens? No ballava. Clar. No d'allò. Era bona actriu, això sí. Sí. Era bona actriu. Però la gràcia d'ella era que se n'enfumia, només entrava i ja se n'enfumia d'ella. I per què tenia tant d'èxit fora de Catalunya? Perquè era una persona amb una empatia amb la gent total i amb les criatures, i explicant els acudits. I com que era de la cara, era una mica... Era guapa, però estrafeta. Era una dona que no feia... Queia bé les dones i els homes. Oh, perquè jo he vist aquesta imatge, que esteu els dos allà... Quina gràcia, sí. Què?
allò, ens feien fer de tot. Però fèieu de tot? Què era allò? De tot. Allò va ser algo benèfic. Sí. I va ser el palau, el pavelló d'aquí del Barça. Sí. I es veu que, jo què sé, ens van dir, mira que s'ha de recollir diners, no sé què, heu de fer veure que feu un partit de boxa. Partit de boxa. I apa, pum, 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 pum. Aquestes coses. Et va ensenyar coses a tu? És que la Mari, aquesta cosa d'estar dalt, de dir, nena, ens hem de divertir. Sí. Això t'ho va ensenyar? Sí. Ens hem de divertir. No que patir cantant i patir, perquè jo sempre patint. A mi em deien, Feliu, la patiu. Sí. I jo patim perquè, oi, que surti tot bé, que aquí i allà. Deixi estar, dona, que sortirà bé, que no ha de sortir bé. Disfruta i diverteix-te. Perquè ella, molt bona mare, tampoc no deuria ser. Ella se'ls estimava molt, però estimava molt la seva professió. La Mari va néixer a l'escenari. Bueno, però va tenir fills, vol dir que... Va tenir dos fills, algunes estonetes no estava a l'escenari. Però ella era una dona d'escenari. Perquè una cosa que tenia la Mari és que ho volia fer tot. I quan et preguntava, com estàs de bolos? Si tu li deies, en tinc 20, no li agradava gaire. Ella n'havia de tenir més, que en tenia més. Va fer aquella pel·lícula amb l'Eugenio, sí. Una pel·lícula que va dirigir l'Eugenio, sí. I la feien a Mallorca. Sí. Ella va dir, bé, el dia de festa me'n vaig a Barcelona perquè filmem i gravem amb l'Àngel Casas tot lo de la nit de Cap d'Any. Sí. Arriba la Mari amb l'avió, ai, que faig tard, que et faig tard. Bueno, m'agafa del braç, brum, com si hagués caigut la Sagrada Família, tu. Em cau a sobre. Mari, què ha passat? Se li va petar el fèmur. Li va petar el fèmur, va caure a sobre, corrents a avisar el senyor Pigrau, l'ambulància, i ell anava dient, i ara què faré? Que aquesta nit haig d'anar a Madrid a entregar els premis de l'Ençon, venir de Mallorca, gravar-me de Cap d'Any, anar-se'n a Madrid... I tornar a Mallorca a seguir... I tornar a Mallorca. Saps què he descobert jo, darrere de fent aquest programa de còmics? Que tota aquesta gent que és tan, dona tanta alegria als altres, després, íntimament, els veig tristos. Jo quan arribava a casa seva amb el senyor Pigrau, no sé què passava, i amb els fills, no tinc ni idea. De cara en fora, la Mari era molt, molt alegre, era molt alegre, molt cansada, es cansava allà últimament, que jo aquí sí que sóc crítica, perquè considero que hi ha un moment que has de dir allò de prou. Al cap de 15 dies de morir el senyor Pigrau, ella va pujar a l'escenari, perquè van haver-hi agents que li van dir, escolta'm, que la gent et demana, la gent et pot veure, i ella, esclar, va dir, és que la gent em pide, que, saps? I llavors va tornar a reprendre amb més força que mai, perquè també estava més sola, no? Clar. Ara que has parlat en castellà, perquè ella es castellanitzava més de lo normal. Sí, explicava molts acudits en castellà, actuava molt a fora i ella... Sí, ella era una catalana espanyola. Ah? Sí. Perquè tu ets una catalana catalana. Sí. I ella era una catalana espanyola. Sí. Ella se sentia d'Espanya, sí. Saps? I ja està, bueno, i ho trobo fantàstic. I l'adoraven, perquè li deien... Parece mentira que seas català. Després del que m'ha explicat la Núria Feliu, em queda clar que ella i la Mari tenien una relació molt intensa. El que no em queda tan clar és si eren molt amigues, no tan amigues o directament rivals. Cadascú que s'ho miri com vulgui. L'éclat va la gachi, per fin en la la rit. Venga alegría, señores, venga alegría, quiero reír. És molt curiós que l'humor de la Mari Sampere agradés tant a la resta d'Espanya, però jo crec que també deu estar relacionat amb els tòpics de la catalanitat. I jo crec que ella utilitzava aquests tòpics i segurament feia gràcia perquè es reia de la pròpia condició i de la seva pròpia catalanitat, no? Evidentment, va tenir molt d'èxit a Espanya, però l'hauria tingut a qualsevol lloc del món, perquè era una mala bèstia,
en el bon sentit de la paraula. A Sevilla un dia me'n va dir un, que la gent es pensa que és un xiste i no és veritat, m'ho van dir, una dice, ozu, es más larga que el piropo de un tartamudo. Yo pienso que va a triunfar Madrid porque el humor que feía era blanco, era un humor que l'entenia en toda España. Y a més, también va a triunfar Madrid porque en aquella época los catalanes eran admirados a on anàvem. O sigui, yo recuerdo que tú anabas a Madrid y no es que lo tinguessis todo pagado, pero medio pagado. El aperitivo lo tenías pagado, ¿me entiendes? Es que a la mare d'entrada li dèiem Sant Pere. Sant Pere es la fonética castellana. La mare es deia Sant Pere. Y ella no tenía cap manía amb, escolti, digui'm com vulguin. Yo soy la mare. Llavors, ¿por qué la adoraban? Porque yo soy la mare. Ya está. Porque es aquesta manera de entrar directamente. Y no discutiré ahora para una A o una neutra. Y el chotis clásico, este. Miau. Que no puede ser. Que no puede ser. Bailar el chotis sin dar vueltas al revés. Muy apretado. Muy cimbreado. Cómo se baila en el baile del Callao. Ella no sabía de inventar una performance. La portaba ya, ya anaba amb la bestia. Y después ella la explotaba. Això ja entrava bé. I després és perquè era una dona intel·ligent. Estic convençuda que sabia què podia fer, quins números podia fer a la dolça Catalunya i quins números podia fer a l'Espanya, no? Agradava fora de Catalunya precisament perquè és un contrast. És molt menys freqüent la dona alta, forta, d'una donassa, i molt més... no és freqüent, això. I en canvi, és molt més freqüent una senyora culibaixa, garrella, en fi, amb tots aquests efectes, no? La pena, la pena nena, la pena, la pena nena, si no la veu! Era única, era la mare, era molt bona, era catalana i a tot arreu. No únicament tenia èxit, sinó que se l'estimaven, perquè aquest és el costat bo de la mare. Me puedes dar un beso, hermano, así. Me besará cuanto quiera. Jo recordo que el gran triomf de la Mari a Madrid va ser el Circo Price de Madrid, perquè feia de pallassa. Aquí no feia mai de pallassa, no sortia vestida de pallassa. Però fent de pallassa la van acceptar completament. I aleshores el seu boom, jo crec, a la capital del regne, va ser precisament aquí, al circ. Y para terminar, aquí tienen ustedes a Mari Sant Pere convertida en la mujer fuerte. Después del peligro y la emoción, ella hizo que los espectadores rieran a mandíbula batiente y aplaudieran a rabiar. Jo crec que ella sabia molt bé sempre on era, qui tenia al davant, quin públic tenia al davant, què s'esperava d'ella, i allà on podia aprofundir i allà, diríem, on podia entrar en un terreny de discrepància, de no entesa, allunyat de l'objectiu que volia en una actuació. Allò típic que et diuen, ah, pues para ser catalán eres muy simpático, no? Jo suposo que amb ella li devien dir molt sovint, això. A usted, ¿qué es lo que le gusta más de Sevilla? Digo, hombre, la Giralda, porque la puedo mirar cara a cara. I des de llavors, pues, els andalusos, molta xispa, em deien la Giralda catalana. Perquè amb algú a Sevilla li diguin que és la Giralda catalana, que la Giralda és el més d'Andalusia, no? Allí ve la canzone así, me saldrán sabañones por ti, y si sigue queriéndome así, me voy a morir. I quin temps fa, mare, per aquí dalt, mare. Ja començo a estar-ne tipa de tots. Això ho fa una senyora guapa i tal, i no... Au, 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 mare, és altra cançó. Au, mare, gràcies per venir aquí, el no parla. Gràcies per venir aquí, el no parla. Gràcies per venir aquí, el no passa res. Thank you.